vuitena, ja parlem de tecnologia aplicada a l'audiovisual més aviat, suposo, amb el Carles Rams, aquest patroní que ens parla de les novetats en el sector tecnològic, i perquè més, tu has assistit, Carles, en aquest ICE, i se n'ha parlat quasi bé tant com si fos el Mobile World Congress. És que és quasi el Mobile World Congress. Diuen que és quasi tan important com el Mobile. Déu-n'hi-do. Jo crec que faltava un pavelló, però la resta de la fira estava plena. Vuit pavellons plens de... Vuit pavellons. Es va fer del 30 de gener al 2 de febrer. Era la 20a edició. La 20a edició, la quarta aquí a Catalunya, a Barcelona, perquè abans estava a Amsterdam i d'Amsterdam... Bueno, primer va començar a Ginebra, de Ginebra van saltar a Amsterdam i d'Amsterdam fa 4 anys, en plena pandèmia, van venir aquí. Explica'm què és l'ICE, perquè n'he sentit a parlar molt i no sé... És una fira professional, bàsicament. Això anava a dir, és molt tècnica. És molt tècnica, és molt professional, és hardware, o sigui, són equipaments i de tot, o sigui, la màxima expressió són les pantalles, però també hi ha so, també hi ha smart home, és a dir, dispositius per casa, hi ha producció audiovisual, que és en l'estand que estàvem. Mira, això és l'entrada. Mira, això és una pantalla, el que veus en el fons, o el que veus a l'entrada, això és una pantalla que han instal·lat aquest any. 193 metres quadrats de pantalla transparent, és a dir, es veu la part de darrere, i bueno, l'han inaugurat ara. Això l'han registrat tu? Això ho han registrat la meva filla, que a més ho haig de dir, la Maria, perquè jo estava tan liat amb l'estand que li vaig dir, mira, vés i grava imatges pel programa. És brutal, sembla el futur, això. Sí, mira, això és l'entrada. Això és l'entrada de l'ICE. Això és l'entrada de l'ICE, l'entrada del primer pavelló. I ja veus, pantalles per tot arreu. Les pantalles són omnipresents, o sigui, et fartes de veure pantalles. I gegants, després en veurem alguna. Això és una vista... Això és un mig pavelló. Això és mig pavelló? I n'hi havia 8, vas dir? Sí, mira, ara gires... i veus l'altra part del pavelló. I això són empreses que venen productes? Són empreses de tot el món. Sí, és una mica el Mobile, sembla que no estiguis a Barcelona, sembla que estiguis en un altre lloc. Sí, tot internacional, només es parla anglès, és a dir, és una fira impressionant. Sí, ens porta això, ara que parlaves de pantalles, tenim un vídeo, companys, que et sembla que també es veuen moltes pantalles. Sí, ara el següent. Pensa, mira, aquesta és de Wall, això són 4 metres d'alçada de pantalla, i això és impressionant. Aquí és el microLED, que diguéssim, ara ja és allò... Són LEDs superprims, superprims, molt junts, i que ja et donen... Un efecte mapping. Però no, és una pantalla. No, no, és una pantalla, és una pantalla. És impressionant. Hi ha un moment que hi ha una onada d'aigua i que la veritat és que impressiona molt. Això està pensat pel sector audiovisual? Sí, pensa que ara... Però no per fer televisió, sí. Sí, ara les pel·lícules de fons es posa una pantalla de LED. El terra i el fons és una pantalla de LED que és el decorat. Sense croma, vols dir? Exacte, en lloc de croma es posa una pantalla. També es fa en croma, depèn de la seqüència. Però s'utilitza, sí. Ostres, és brutal, eh? Sí, és brutal. És brutal. Tinc un altre vídeo on apareixen més pantalles. Pantalles que es poden... El Mike Blankman, que és el que organitza tot això, diu que en 3 anys vol ser igual que el Mobile, o superar el Mobile en nombre de visitants. Mira, això, aquest túnel, també és impressionant. Clar, al final les pantalles ara es fan de qualsevol mida, de qualsevol forma, ja ho veus. I és el més espectacular del saló, eh? Bàsicament, totes són pantalles i equipament. És un lloc per fer negocis? És un lloc per fer negocis. De fet, hi ha un vídeo que és de negocis, que potser és l'altra part del saló, que no és tan espectacular, però sí que està ple de bars. Hi ha un saló, que és el de so, sobretot el de so. Els tècnics de so sempre... No, i perquè diuen que els millors acords o negocis sempre es tanquen en un bar. Sí, i mira, això, per exemple, és un stand. Sí, fixa't. Podria ser més que el saló de casa teva, poder. Home, és més gran que aquest plató, jo crec que aquest estant. I és només un estant dels que hi havia, que hi hauria centenars. I són bars, mira, aquí fent cafè, és a dir que es fa entre cerveses els negocis i entre cafès. I tu has vist alguna tendència passejant-te per allà, a banda de pantalles grans, entenc? Mira, hi ha una tendència també que és les pantalles que no necessiten electricitat. És a dir, saps com els... En bateria? Saps com els e-readers per llegir llibres, que és tinta electrònica? Doncs ara hi ha unes pantalles que la imatge queda com impresa i la pots desenxufar i la pantalla segueix veient en color. Però una pantalla gran, és a dir, no com seria la del llibre. I això, per exemple, per centres comercials i per llocs, per estalviar energia, doncs és el que està ara també de moda. Ara estem veient que es fan xerrades, també. Es fan conferències. De fet, les conferències valen molts diners, és a dir, anar a fer un impassi per conferències com el Mobile és molt car.
I a diferència del Mobile, en aquesta fira hi ha invitacions. El Mobile és més complicat. El Mobile és a final de mes, és d'aquí res. Estem intentant veure si ens podem acreditar, perquè tu hi seràs. Jo hi seré, tindrem un estant petit, aquesta vegada petit, no és tan gran com el de... Però podem veure, perquè també tu hi vas estar en aquest estant que teníeu a l'ICE, tenim algunes fotografies, algunes imatges de l'estant de Vantic, que és la teva empresa. Què oferies tu? Bueno, una plataforma de comunicació digital per mitjans de comunicació, i bueno, això és l'estant nostre, de la televisió de Mataró, que és l'últim projecte que hem fet. I també has fet la plana web, de Badalona. Sí, la innovació que portàvem era l'Alexa, és a dir, ara hem incorporat l'assistent de veu Alexa per poder escoltar les notícies des del cotxe, escoltar les notícies del mòbil, o dir-li que et posi la televisió a la tele de casa. O sigui, posa'm televisió a Mataró. L'Alexa incorporada en el cotxe, vols dir? Bueno, a través del mòbil, o hi ha cotxes que porten l'assistent d'Alexa incorporat. I com interactues amb l'Alexa? Ah, li dius, Alexa, posa'm, obre televisió de Mataró, t'obre televisió de Mataró, llavors hi ha un assistent que et diu, hola, sóc la Mati, la teva assistent de Mataró, en català, és un àudio neuronal, i aleshores tu li pots dir, l'Alexa et diu, la Mati, et diu que vols escoltar les notícies, veure la tele, escoltar la ràdio, i dius, pues, posa'm la tele, i llavors et posa l'estreaming de la televisió, o diu, digue'm les notícies, i et llegeix les últimes 5 notícies del portal web. Te les llegeix la Mati, una veu neuronal d'intel·ligència artificial. O sigui, això és la innovació que portàvem, diguéssim, en el saló. Hi havia molta presència espanyola, catalana? Déu-n'hi-do. Hi havia catalana moltíssima. O sigui, jo crec que tot el sector, almenys el meu, el nostre, diguéssim, l'audiovisual, estava tothom allà. I de la resta d'Espanya també, han vingut forces televisions, molts integradors. És una fira que s'està consolidant molt i està fent la competència a una fira broadcast que hi ha a Amsterdam, que es diu IBC, que també hi anem cada any com a visitants. I hi ha molta gent que està començant a deixar d'anar a l'IBC i venir aquí. Carles, i per què s'ha parlat tant aquest any de l'ICE? Bueno, jo crec que és marca Barcelona, és molt gran i és molt internacional, és molt important. O sigui, 74.000 visitants, 1.200 empreses exposant. És a dir, són números grans, són números molt grans. I ja et dic jo, més o menys, ja et diré com va el Mobile a la propera, al proper mes, però a mi em donava la sensació... L'any passat ja ho donava, ja tothom deia, ui, ja veuràs l'any que ve, i aquest any s'ha notat. Per altra banda, és això, la marca Barcelona atrau molt, i també tots els visitants, no és el mateix anar a Amsterdam, Amsterdam és molt maco, però Barcelona, jo crec que als visitants els agrada. Carles Rams, moltes gràcies per acompanyar-nos, a traduir-nos una mica el que suposava aquesta fira ICE, que hem vist molts dies, però que realment no sabíem com era pas dintre. Doncs mira, avui tinc tingut una visió privilegiada d'algú que hi ha estat i que, a més, ens han registrat quasi bé en exclusiva aquestes imatges. Per cert, la teva filla... En exclusiva, no, quasi no, en exclusiva. En exclusiva. La teva filla ho ha fet? Maria. Doncs sí. La Maria l'haurem de contractar. Es dedica a fer de càmera? Ah, no. Però ho ha fet molt bé. És amb un mòbil, això? Sí, sí, això és amb un mòbil. Tens un mòbil bo, eh? Déu-n'hi-do. No, no, el seu. Doncs té un mòbil molt bo, la Maria, eh? O molt de... Perquè es veia molt bé, la contractarem. O molt de pols. Gràcies, Carles. A vosaltres.